Doncs aquesta setmana passada hem tingut el temps paradigmàtic de primavera i ha estat certament una mica inestable, amb molta variabilitat. Ha fet prou sol i les temperatures han remuntat des d'unes màximes de 16 graus fins als 26 i les mínimes també han pujat des dels 3 fins als 14 graus i hem tingut pluges intenses en 3 episodis de precipitació que han deixat uns 80 litres per metre quadrat. I aquesta setmana ja no serà tan mogut. Tindrem cels bàsicament serens que poden ser una mica més densos el dissabte. En canvi, divendres i diumenge tindrem el sol ben viu. Els núvols seran febles, no vindran acompanyats de pluja, que en principi es quedaria més atrapada al Pirineu més occidental, alta muntanya, a les tardes, i no acabaria d'arribar a casa nostra. Dissabte tindrem, doncs, un dia una mica variable, amb estones de sol, però que quedarà una mica deslluït en alguns moments pels intervals de núvols. No farà tanta calor com dies enrere. Tindrem 24 graus de màxima, 15 de mínima, baixarà la temperatura una miqueta al migdia. Diumenge, en canvi, tindrem moltes més estones de sol i les temperatures màximes pujaran de nou fins als 25-26 graus, potser en algun indret arribin a 27, i les mínimes es mantindran al voltant dels 15 graus. La mar estarà en calma, les onades no superarien els 30 centímetres d'alçada a la costa i la temperatura de l'aigua comença a pujar una miqueta, estarà al voltant dels 18 graus. El vent tindrà component est, també sud-est, i arribarà a una velocitat màxima d'uns 16-20 km per hora, serà doncs una brisa suau. La setmana vinent continuarem amb aquesta tendència de temps primaveral, però molt estable, amb pocs núvols, domini del sol i temperatures que seran més altes que dies enrere, amb màximes que es mouran entre els 25 i els 27 graus i les mínimes que estaran al voltant dels 15-16 graus. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de Jaume Mos amb aquest aballarol. Aquests dies ja tenim bastants aballarols a diferents indrets de Catalunya. És un ocell que només el podem veure a casa nostra a la primavera i a l'estiu, entre els mesos d'abril i el setembre. És en aquest període quan es reprodueix. La resta de l'any el passa al continent africà buscant protegir-se de l'hivern en paratges més càlids o temperats. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteorologia@cbt.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! Hi ha racons del nostre país que semblen inaccessibles, però on altres veuen problemes, nosaltres hi veiem el camí cap a casa teva. A Petrocat Girona tenim la flota adaptada per arribar allà on el gran camió no passa, sigui el carrer més estret o el racó més amagat. No passis fred. Distribució de gasoil a domicili, ràpida, eficient i per a tothom. Petrocat Girona. Sortim cada dia a dur-te l'energia a la porta de casa teva.